El Consell d'Eivissa, que és la institució que hauria d'implementar aquest servei, veu amb bons ulls la petició de l'Ajuntament i ara estudia amb els tècnics com dur-ho a terme amb les màximes condicions de seguretat vial. També valoren que es puguin beneficiar de la proposta persones amb mobilitat reduïda o menors. També estem estudiant que no només es redueixi a dones que ho demanin, a una dona, un usuari o grups de dos, com es va plantejar, sinó que a lo millor altres persones, persones amb mobilitat reduïda o menors que puguen estar patint una situació d'assaig dins autobús, doncs també pugui sol·licitar aquesta parada, perquè són casos que també passen. Molts pensen que és una bona idea, també n'hi ha que creu que s'hauria de fer extensible a altres col·lectius. Les dones es poden baixar, no? I un pobre major que va en su bastó, en canvi no pot baixar i té que anar a la final, no? Escolta, això és algo que jo no m'agrada. Por prudencia, por seguridad. Me parece muy buena idea. Em pareix bé, així s'asseguren la protecció i si algú té algun dubte, pues que pega. Seria un detall que la dona, per estar més segura, pugui arribar més segura al lloc on viu. El Consell d'Eivissa assegura que també es reunirà amb representants de les empreses d'autobús, algunes de les quals ja ofereixen el servei a dones a la nit, segons la demanda, en altres punts del país i amb els propis conductors. Destaquen que, tot i que la proposta parteix de Vila, una vegada que quedi clar com aplicar-se i després de fer-ne una prova pilot, es podria implementar a tots els nuclis urbans de l'illa.